sigui, ets fotògraf, no? I quan els hi vas dir, els teus familiars van dir alguna cosa? Bueno, jo la idea ja la portava de bastants anys, vaig començar l'any 81 i el meu pare no li feia gaire gràcia, que ell ja veia que seria difícil, però de totes maneres jo hi estava tan decidit que llavors el que em va recomanar ell és que em preparés bé, que anés a una escola, que fessin uns estudis ja professionals o orientats a la professió, i així ho vaig fer. I l'any 81 ja vaig aconseguir la meva primera feina quan vaig acabar de l'escola i el meu primer client va ser l'Ajuntament de Sant Cugat. I hi ha alguna competència entre fotògrafs o...? Competència? Sí. Moltíssima. Sí? Molta. I més ara, que ara les coses amb el digital s'han posat més fàcils i ara, i ja també de fa uns quants anys, d'abans del digital, hi havia molta gent que sense cap mena de preparació s'hi veia en cor. I esclar, amb un pressupost relativament baix, podien tenir ja un equip mínimament decent. I ja es posaven a fer fotos així. I esclar, això pels professionals era una mica empipador, perquè llavors treballaven a preus molt baixos, feien uns treballs més que mediocres, però esclar, també la mena de clients que podien trobar no eren gaire exigents i ja només valorant el preu ja els hi semblava bé. I què penses de les noves tecnologies com el Photoshop o altres programes? Bueno, en general, tot el digital és allò que, pels que venim de molts anys enrere d'altres tècniques, ens costa admetre-ho com a fotografia, perquè ja és una altra cosa. Ara, els avantatges que té el digital són indiscutibles. La immediatesa que tens per veure la foto, l'economia, perquè la foto, per molts usos de les fotos, no cal tenir la imatge impresa per cap procediment, ja directament a l'ordinador o directament a la impremta. I, clar, això podríem dir que ja és una altra manera, no solament una altra manera de treballar, sinó d'entendre-ho. És un altre concepte que no deixa de tenir el seu mèrit, també, perquè hi ha d'haver un treball tècnic al darrere. No és això que esclar, que fa la majoria de la gent, fotos de vacances, de família, etc., que pim-pam, disparar la foto al disc dur i ja està. I quan hi ha la família, els amics, el que sigui, s'engega l'ordinador i es veu la foto a la pantalla. Però a nivell professional necessita una edició, una foto, que podria ser, diguem, el paral·lel a la feina que es feia al laboratori. I com es feia? No saps com es treballava al laboratori, però saps que hi havia la pel·lícula que s'havia de revelar. Sí, amb els líquids. Amb aquells productes químics, exacte. I després, si no es tractava de diapositives, a partir del negatiu, blanc i negre o color, amb l'aparell adequat, l'ampliadora, s'havia de fer la còpia sobre paper. Aquest era el resultat final. Això n'hi havia que s'ho feien ells mateixos, n'hi havia que ho portaven a laboratoris industrials, cosa que era molt més pràctica, més econòmica, etc. Encara que els que fèiem molt treball en blanc i negre, generalment ens ho fèiem nosaltres mateixos. Sí, el color...
Jo tinc el meu laboratori encara i vaig fent coses meves, encara que generalment poca cosa, molt poca cosa en blanc i negre en els últims anys eren per un ús comercial o industrial, era treball personal, per la pròpia satisfacció i creativitat d'un mateix. Quins temes t'agraden fotografia en general? Jo porto molts anys seguint un tema concret que sempre m'ha fascinat, que són les ruïnes, o, encara que no siguin ruïnes, cases i llocs abandonats. N'he fet moltíssimes fotos, això ho vaig començar l'any 88, 90 aproximadament, i continuo amb això. Amb les runes. Precisament el tema que menys m'he dedicat és el retrat. Em va costar molts anys entrar-hi. No m'atreia, però sí, un bon dia m'hi vaig posar, vaig veure que les fotos tenien èxit, li agradaven a la gent que retratava i els familiars, amics, etc. Doncs bé, vaig anar fent alguna cosa, encara que no ha sigut mai la meva especialitat. L'he fet. I també un bon dia, amb això de les fotos aquestes de llocs abandonats i de ruïnes, que sempre ho feia anant sol, no solament sense model, sinó sense companyia. Havia de ser jo sol. Se'm va acudir, per què no, posar-hi una model. Sí, vaig conèixer una noia de 19 anys que li interessava la fotografia i també més o menys li agradava doncs, ser model i anàvem junts a llocs d'aquests i em puc ensenyar unes quantes fotos d'ella que, ja dic, després va ser una cosa que realment em va agradar. I de tant en tant fem sortides amb ella. Ara, comercialment, no sé si a la pregunta tu et referies a cosa personal o comercial. Per al comercial, què et demano? Bueno, comercial em vaig especialitzar més en treball industrial, que amb això entenem fotos d'arquitectura, d'indústria pròpiament, o bé d'edificis d'oficines, etc. També de carrers, paisatge urbà, etc. Coses així i també publicitat. Fotografia d'objectes, per exemple, a l'estudi. Has viatjat llavors expressament per fer fotos, només? No, viatges llargs per fer fotos a l'estranger, per exemple, no. He fet viatges a l'estranger per plaer de viatjar i a més, esclar, òbviament, he fet fotos de tots els llocs on he anat. Ara, per Catalunya, sí que a vegades m'he desplaçat expressament, si sabia d'un lloc interessant, només per anar-hi a fer fotos. A veure... Llavors, parlant de les càmeres i tal, què em recomanaries? Restaurar una o construir jo una des de zero? O sigui, què és més fàcil? Tot té la seva dificultat. Per restaurar-ne una, en cas que estigui molt deteriorada, has de conèixer tota l'estructura, els acabats que tenia en la seva època. I, a ser possible, treballar amb els materials que s'utilitzaven en la seva època, que no és fàcil. I per fer-ne una de disseny propi, doncs primer tenir la idea molt clara del que vols, les dimensions,
el sistema, la mecànica, i després, un cop tens el disseny en mides i tot, buscar els materials que convenen. Evidentment que el més recomanable és la fusta, encara que també es pot fer amb cartró, per exemple, i en tinc una feta abans que aquesta amb cartró, i que funciona. Perquè si no, si busques materials ja més rígids, més consistents, com ara metalls, és molt difícil de treballar-lo. I quan tens una per restaurar, on busques la informació de com era? Bueno, si saps la marca i el model que és, per internet mateix ho pots, alguna informació pots trobar, i inclús fotos. I si no, també hi ha llibres. Llibres en català, per descomptat, en castellà, pocs. Ara, anglesos sobretot, i francesos, sí, n'hi ha bastants. Que al final del treball, quan tingui ja la càmera i tot, que vull fer un reportatge fotogràfic i què em recomanaries fotografiar amb aquesta càmera que faci? Això és molt difícil de recomanar perquè depèn dels gustos de cada un, de la personalitat, dels interessos. Normalment queda millor fotos a l'exterior, no? Que en llocs amb poca llum. Sí, això és recomanable que siguin ambients de llum abundant, que no hagis de fer peripècies d'exposicions llargues, que et trobis amb llums difícils, de moltes ombres, per exemple, etc. Si treballes amb llum de dia és molt més còmode i també més segur per aconseguir un resultat correcte. Llavors, jo crec que és més aconsellable que et busquis un motiu, un objecte estàtic. It's that ancient love that you won't outgrow. It's the fee you pay. It's the debt you owe. It's that subtle way that you throw me down, and I'm inches above the dust on the ground. And always quiet, always quiet now. And always silent, always silent now. I don't hide it, I don't hide it now. It's that ancient love that just moves.